Bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per venir a aquesta jornada de balanç i valoració de l'evolució de la cooperació municipalista 2022-2023, en la que unes poques persones, però molt significatives, avui ens acompanyen en aquesta sala del Col·legi de Periodistes i que vull agrair especialment a la Generalitat de Catalunya, la Direcció General de Cooperació al Desenvolupament, a la FEDE, com a entitat que agrupa la majoria d'organitzacions no governamentals del país, alguns dels governs locals que fan un esforç més gran en matèria de cooperació al desenvolupament amb xifres relatives però també absolutes, i òbviament també les associacions municipalistes que ens acompanyen, però especialment volia agrair totes les persones que ens esteu acompanyant a través del Zoom i per tant els governs locals al que us hem convocat per poder assistir en aquesta jornada que per nosaltres és molt important. M'acompanyen en aquesta jornada. Aquí veieu a la taula, en primer lloc, el vicepresident del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament i alcalde de Caldes de Montbui, que està de festa major i que el volem felicitar també, que és el vicepresident del Fons Català i que a més és el responsable del grup de treball de municipalisme i Agenda 2030 i responsable per tant de tots els temes que tenen a veure amb l'ajuda oficial al desenvolupament del municipalisme, i a la taula també en Juan Campoamor, que és el tècnic responsable de la unitat de dades i coneixement del Fons Català i la matèria gris que ha estat al darrere de moltes de les coses que avui us explicarem, però també ha assegut a primera fila i que després es dirigirà a nosaltres. Agrair també la presència del president del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, l'Isidre Pineda, regidor de l'oposició d'Igualada, que farà la cloenda... en Jordi Quadres, rectifico, el president del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament i regidor de l'oposició d'Igualada, en Jordi Quadres, que farà la cloenda conjuntament amb la directora general de Cooperació al Desenvolupament. Bé, explicar-vos que en aquesta jornada la nostra intenció bàsicament és rendir comptes, rendir comptes perquè creiem fermament des del Fons Català de Cooperació que la feina que fem s'ha de poder explicar, però a més perquè per nosaltres és important rendir comptes per valorar l'esforç del municipalisme català en matèria de cooperació al desenvolupament amb l'horitzó del 0,7, que és l'horitzó que s'ha marcat tant el govern de l'Estat espanyol, el govern de la Generalitat de Catalunya, i que històricament és el compromís del que són els països més desenvolupats econòmicament, i a l'Estat espanyol i a Catalunya això es concreta amb totes les administracions públiques. Tothom està compromès amb el 0,7% i de tant en tant val la pena mirar com estem en aquest sentit pel que fa a aquest objectiu. Avui us donarem dos tipus de dades. Les dades consolidades, tancades, liquidades dels pressupostos ja executats dels ens locals catalans de l'any 2022 són els últims que són oficials, i les dades liquidades del Fons Català de Cooperació de l'any passat, del 2023. Per tant, expliquem allò que ja podem analitzar amb coneixement de causa i tenint tots els elements sobre la taula. Tot i així, abans de continuar, volia aclarir alguns aspectes de context sobre les dades que donarem a conèixer avui. Hem analitzat un total de 276 governs locals en el que viuen 6,98 milions d'habitants. Això vol dir el 87% de la població de Catalunya. Per tant, hem pogut analitzar els municipis de la gairebé totalitat, no tota, però sí un percentatge molt gran del que sigui la població de Catalunya, on viu la població de Catalunya. Això és important perquè vol dir que les dades que donem tenen, diguem-ne, una certa importància perquè representen bastant bé com actuen els governs locals pel que fa a la cooperació al desenvolupament. I per altra banda, això ens permet parlar d'aquests 276 ens locals. Són molts més, ja sabeu que a Catalunya en tenim més de 900 ens locals, però en canvi sí que són molt representatius de la població. La primera part de l'informe l'explicarà el vicepresident del Fons Català, i en aquest sentit seran les dades dels governs locals, i després jo faré una petita pinzellada d'algunes dades del Fons Català i finalment, com explicava abans,
tindrem la cloenda per part del president del Fons Català, en Jordi Quadres, i de la directora general de Cooperació, i si us hi fixeu, aquí allà a la punta tenim el Juan Campomor, perquè si hi ha preguntes, que sempre n'hi ha al voltant de quines dades, per què sortim més ben o més mal representats o com heu calculat, ell respondrà tots els dubtes i per tant les bones i les males notícies també. Doncs fet aquesta broma, ja per acabar dir-vos que al Fons Català llançarem la setmana vinent, el 24 de novembre, una campanya important per nosaltres, que és una campanya de comunicació i incidència per reclamar el compliment d'aquest compromís històric. El lema de la campanya serà: no va només de posar-se d'acord, passem a l'acció. Volem el 0,7%, el percentatge de la justícia global. Moltes gràcies i passo la paraula a l'Isidre Pineda. Moltes gràcies, director. Molt bon dia a totes i a tots. És cert, a Caldes de Montbui estem de setmana de festa major. Si em veieu més lent de lo normal, tingueu pietat, però em trobareu més content i més feliç, especialment també perquè les dades que avui presentarem són bones, són molt bones. El món local, carai, si s'està posant les piles, i ara ho explicarem i ho demostrarem. Primer de tot, una salutació al president del Fons Català, a la directora general, als companys i companyes de la FEDE. Hi ha molts regidors que avui ens acompanyeu, regidores. M'atreveixo a dir que sou alumnes avantatjats perquè ara ho veurem amb les dades. També l'Ajuntament de Barcelona, avui aquí representat, i aquells que ens seguireu per streaming o que ens seguireu de forma telemàtica, sigueu benvinguts i benvingudes. Vull fer un agraïment especialment a en Juan, el nostre tècnic de dades, per aquesta tasca que desenvolupes. Abans li deia, en Juan serà el comodí, si alguna pregunta no la tenim clara, segur que ell la té clara perquè ha treballat moltíssim en aquest informe molt complet. Intentarem visibilitzar la importància de tenir un observatori dins de la Comissió de Municipalisme per posar xifres al que moltes vegades són percepcions. El món local està complint cada vegada més i està revertint allò que fa ja probablement uns més de 10 anys vam considerar que eren retallades injustes. I començaré amb les primeres xifres positives. Si veiem amb una certa perspectiva, ho podreu analitzar o podreu veure en els mateixos gràfics que anirem compartint i que trobareu en el mateix informe que avui presentem. Des de fa 8 anys, l'ajuda oficial al desenvolupament municipalista ha crescut. Carai, si ha crescut, estem parlant de més de 8,5 milions d'euros en 8 anys. Si agafem el darrer mandat, perquè parlem d'OD executada, molt important, executada, diners gastats dels ajuntaments, en el darrer mandat, des del 2019 al 2022, hi ha un augment gairebé del 10%, un 9,52%. Estem superant els 2,4 milions d'euros d'aportació executada des del món local. Per tant, són xifres rellevants que si els mirem en valor absolut, doncs, carai, fan goig, fan patxoca. Estem parlant de més de 100 milions d'euros dedicats des del món local en cooperació al desenvolupament i això, doncs, són xifres, crec, molt importants dins del marc català. Evidentment, hem de parlar del pes relatiu i dels esforços pressupostaris. Hi ha dues administracions locals de referència al nostre país, des de l'Ajuntament de Barcelona fins a la Diputació de Barcelona, que, si em permeteu el concepte, es viaixen una mica aquests resultats globals. Evidentment, el seu pes és molt gran. L'Ajuntament de Barcelona representa el 37,36% de tot el total executat i la Diputació de Barcelona gairebé un 14%, un 13,72%. Citaré el top 10 dels municipis que més aportacions han fet en el darrer mandat, des del 19 al 22, començant per l'àrea metropolitana de Barcelona, amb 8,11 milions, l'Ajuntament de Terrassa, amb 2,77 milions, el municipi de Sant Cugat del Vallès, amb uns 2,5 milions, l'Ajuntament de Tarragona, amb 2,23 milions, Sabadell, 2,09 milions, l'Ajuntament de Girona, 2 milions, l'Hospitalet de Llobregat, amb aquest 1,73 milió, Santa Coloma de Gramenet, 1,72 milió, Sant Boi de Llobregat, 1,56 milió i la Paeria de Lleida, amb 1,22 milions. Reforçar aquest volum absolut de 140
4.881.000 euros entre el passat mandat, que són xifres, crec, molt rellevants, molt rellevants. Aquest és quan parlem de 0,7, també ens agrada explicar en aquesta diferència entre el valor absolut, el pes relatiu i el pes absolut, ens agrada explicar el que representa en un mandat, el compromís 0,7 i, per tant, aquest compromís sostingut en el temps, no fruit només d'una anualitat. I aquí crec que l'esforç relatiu potser entra més en joc. Aquells que vivim en municipis o impulsem o liderem municipis probablement més petits, el nostre 0,7 evidentment en el volum global serà menor que ajuntaments o capitals més grans, però també té el seu mèrit, i aquest volum, aquest esforç relatiu en el darrer mandat ens porta a parlar que la Diputació de Barcelona és qui ha dedicat un percentatge de recursos més alt a la cooperació al desenvolupament en el darrer mandat, amb un 1,46%, per tant, la més sincera enhorabona i reconeixement a la Diputació de Barcelona, també a l'Ajuntament de la Garriga, un ajuntament avui aquí representat de 17.000 habitants, que ha dedicat un 1,06% a la cooperació al desenvolupament. Enhorabona, Carlos. També l'Ajuntament de Castellbisbal, que s'acosta gairebé a l'1%, al 0,94%, Santa Coloma de Gramenet, amb el 0,90%, la Diputació de Girona, amb un 0,84%, l'àrea metropolitana de Barcelona, amb un 0,76%, Caldes de Montbui, exquisita vila termal, amb un 0,74%, i Sant Boi de Llobregat amb un 0,71%. Això és el pes sostingut en el mandat i, per tant, en els 4 anys. Ara explicarem també els municipis que han arribat al 0,7 l'any 2022. En són uns quants, i que representen un pes poblacional important dins de Catalunya. Evidentment, ja ens agradaria que els més de 900 municipis del país poguessin arribar en aquestes xifres, i els convidem a fer-ho, els convidem no només a participar del Fons Català de Cooperació, sinó que els convidem a complir el mandat de Nacions Unides, però hem de destacar que aquests municipis que ara llistarem tenen un pes poblacional molt important en l'àmbit català. Municipis que van arribar al 2022 al 0,7, la Diputació de Barcelona amb un 1,62%, en són 18, disculpeu, en són 18 d'ens locals que han arribat o han superat el 0,7. Tingueu pietat d'aquells que estan sobre el 0,65 per un tema d'arrodoniment, els hem considerat que estan dintre d'aquest marc, i a vegades no és tan senzill poder comptar amb terme exacte, amb una exactitud precisa i milimètrica, però els hem considerat i els hem arrodonit que l'esforç que estan fent està en el 0,7. Començo amb la Diputació de Barcelona, l'1,62%, la Garriga amb un 1,11%, el municipi d'Òsor 0,89%, la Diputació de Girona un 0,87%, Santa Coloma de Gramenet amb un 0,84%, el Consell Comarcal d'Osona un 0,81%, Castellbisbal 0,81% també, Caldes de Montbui 0,79%, l'àrea metropolitana un 0,75%, Santa Perpètua de Mogoda 0,74%, el Consell Comarcal del Vallès Occidental un 0,72%, Sant Boi de Llobregat un 0,71%, Girona estrictament el 0,7%, Igualada un 0,68%, Sant Vicenç dels Horts 0,67%, Vilafranca del Penedès 0,66%, Barcelona 0,65% i Llagostera 0,65%. Per tant, aquestes serien les 18 administracions locals que compleixen amb el mandat de Nacions Unides i que felicitem d'una forma efusiva des del Fons Català de Cooperació per tenir aquesta actitud responsable i proactiva en matèria de cooperació al desenvolupament, i també animem els municipis que s'hi acosten a arribar al 0,7 i aquells que no, també anar fent aportacions cada vegada més graduals per complir el mandat ja històric de Nacions Unides, aquest 0,7 que tant defensem des del sector. Estem parlant de 18 municipis, això no seria ni el 2% dels ens locals catalans, però estem parlant d'un 30, gairebé d'un 30% de la població catalana, més d'un 27% de la població catalana, per posar el pes poblacional que abans havia mencionat, crec,
que és important. Per tant, en aquest sentit, jo crec que això també és rellevant. Explicar que a banda dels ens locals que arriben o superen el 0,7, doncs crec que val la pena destacar que hi ha un grup important de municipis, d'ens locals que se situen per sobre del nivell estatal i dels països de l'entorn en temes d'inversió relativa de l'AOD, i també que el nombre d'ens locals que ho aconsegueix és superior al de l'any anterior. Per tant, la tendència és bona i ens quedem amb aquesta voluntat del municipalisme. 60 ens locals catalans se situen per sobre de la inversió estatal, que està en el 0,30, en el 0,3. Bé, són 12 més que l'any anterior, per tant, la tendència, com deia, és bona. I si considerem aquests 60 que estan per sobre de la mitjana estatal, estaríem al voltant de la meitat, gairebé a la meitat de la població catalana. 50 ens locals més se situen per sobre de la mitjana dels països del Comitè d'Ajuda al Desenvolupament, de l'OCDE, que seria el 0,37%, i són 10 més que l'any anterior. Per tant, bé. I 33 ens locals se situen per sobre del 0,5 i són 3 més que l'any anterior i representarien gairebé un 34% de la població catalana. Entrem una mica més al detall, anem a parlar de l'AOD municipalista al detall, parlarem de destins, on es destinen aquests recursos. Hem de dir que l'any 2022, en acció humanitària, amb pressupost executat, s'han repartit més de 20 països i 65 projectes diferents, destacant, evidentment, la crisi humanitària per la guerra a Ucraïna, que va obtenir un gran nombre de recursos, la campanya Món Local Refugi, que impulsa el Fons Català de Cooperació, que estaria al 10%, la d'Ucraïna rondaria el 30%, i els projectes d'acollida a Catalunya sobre el 10%, i les actuacions de Palestina gairebé el 8%. La resposta humanitària del municipalisme crec que també és molt rellevant. Darrerament estem veient un món cada cop més incert i més... i ho dic amb molta tristesa i amb més preocupació, amb esclats de violència absolutament que no entenem, i això fa que els municipis hagin de dedicar més esforços a l'acció humanitària i a la resposta de les emergències, i ja en parlarem. Anem a parlar dels sectors i els destins, els països dels quals el municipalisme hi posa recursos. En primer lloc, explicar que Palestina és un dels destins on s'hi dediquen més recursos, amb més d'1 milió d'euros el 2022. Aquí destaquen projectes al voltant de la igualtat de gènere, el desenvolupament local, urbà i l'educació primària. Colòmbia, estem parlant també una mica més d'1 milió d'euros, a través de projectes de promoció dels drets humans, la igualtat de gènere, els processos de consolidació de pau del postconflicte. I el Senegal, que no arriba al milió d'euros, però aquí sobretot destaquen projectes centrats a la igualtat de gènere, també instal·lacions i serveis educatius i producció d'aliments agrícoles. El que és més interessant, especialment parlant del Senegal, i buscaré les dades, és el fet que és la destinació on més ens locals hi aporta recursos. Per tant, hi ha fins a 38 ens locals finançadors. Per tant, podríem considerar que hi ha molts ajuntaments que estan fent una aposta per la cooperació al Senegal. Evidentment, quan parlem de Colòmbia i també Palestina, tenen volums molt alts perquè aquí hi ha ens finançadors com l'Ajuntament de Barcelona que, evidentment, fan aportacions més altes. També important destacar països com Gàmbia, on hi ha fins a 18 ens locals finançadors, tot i que el seu volum no sigui tan alt, o també Amèrica Central, no volem oblidar-ho, que de fet el Fons Català també gestiona una de les oficines a Centreamèrica. També hi ha 18 ens locals que aposten per fer cooperació a Guatemala, o fins a 17 ens locals que aposten per fer cooperació a El Salvador, amb volums també rellevants, més de 670.000 euros al Salvador i al voltant de 430.000 euros a Guatemala.
Evidentment, en l'informe podreu trobar la distribució de l'AOD encaixada i també ben explicada a través dels objectius de desenvolupament sostenible. Destacar que l'ODS 5, el d'igualtat de gènere, és un dels que més importància agafen els darrers anys, l'ODS 4, l'educació de qualitat també. Hi ha molts municipis que estiguin apostant per projectes de cooperació, diguem-ne, des d'un punt de vista d'educació, el de FAM 0, ODS 2, també qüestions d'aigua potable i sanejament, també molt importants, l'ODS 6, també hi ha molts ajuntaments que hi aposten, pau, justícia i institucions sòlides, l'ODS 16 també el veureu reflexat. I aquí jo crec que ja gairebé, David, t'hauré de tornar la paraula, no? Perquè entrarem també en qüestions més relacionades amb les emergències i amb el paper que juga també el Fons Català dintre d'aquest món que estava explicant aquesta AOD executada. Per tant, endavant, director, i si cal després ja recuperem la paraula. Moltes gràcies. Comentar-vos que avui estem fent un tast. Perdó, que avui estem fent un tast, però teniu moltíssimes dades per triar, remenar, xafardejar i navegar i per tant buscar detalls i també per poder trobar alguns projectes en alguns països dels vostres propis municipis, però també tenir una visió molt més àmplia. Per tant, això d'avui són els titulars, però l'eina que posem a disposició a través de la web del Fons Català, del Conservatori de la Cooperació Municipalista, permet tenir moltes lectures molt diferents i molt més detallades. Sí, de fet, vam presentar una nova web, David, disculpa, molt xula, molt dinàmica, molt didàctica, on trobareu totes aquestes dades. Busqueu la informació del vostre municipi i del municipi del costat, que també és part de la gràcia, no? I per tant, informeu-vos, actualitzeu-vos d'aquest contingut tan complet que des del Fons Català hem proposat. Sí. Moltes gràcies, Isidre. Dir-vos doncs que pel que fa al Fons Català de Cooperació les dades són del 2023 i aquí només farem encara un tast més petit perquè òbviament no és el dia per parlar d'allò que ha fet el fons, però sí que va bé també tenir en compte algunes tendències. Per exemple, aquesta anàlisi de l'ajuda oficial al desenvolupament que gestionem dels municipis catalans des del Fons Català té diferents lectures. En primer lloc, s'observa una lleugera baixada del volum total d'aportacions entre l'any 22 i l'any 23, passant de 4,95 milions a 4,41 milions. És un descens petit del 10% i això es deu a un descens generalitzat dels imports gestionats a totes les línies d'actuació, particularment pel que fa als projectes de desenvolupament, i després veurem això quina importància té. Tot i així també podíem atribuir aquesta petita baixada del 22 al 23 que és un any de canvi dels equips polítics derivats de les eleccions municipals del 2023. Hi ha hagut un temps d'aturada a l'hora de fer aportacions dels nous equips perquè s'estan situant al consistori o perquè normalment també són anys de més baixa execució pressupostària. Per tant, no és que no estiguessin pressupostats, sinó que a l'hora d'executar hi ha la dificultat que surten regidors, entren regidors, hi ha canvis i per tant hi ha més dificultat a l'hora d'executar. Per tant, nosaltres ho podríem atribuir això, tot i que seria una especulació, òbviament. Tot i així, la tendència d'aportacions, i això sí que és important, gestionades es manté en termes generals, ja que les aportacions han augmentat un 11,8% entre el 19 i el 23. Per tant, si mirem la fotografia sencera, veiem que hi ha un augment sostingut. En segon lloc, també, si analitzem l'evolució interanual de cadascuna de les línies, servirà una imatge molt més completa de quins són els canvis de l'AOD que gestionem des del Fons Català. D'una banda, tot i que la línia d'actuació d'acció humanitària registra un lleuger descens també l'any 22, en canvi, si us hi fixeu, els imports gestionats d'aquesta línia, la d'acció humanitària, en els darrers 2 anys representen un volum molt notable i molt superior al que havien estat històricament. I aquí teniu els gràfics que el Juan us posarà ara, que ho expliquen, no? I que també ho teniu a l'informe. Mentre del 2019 al 2021 la línia d'acció humanitària sumava el 15,8%, gairebé el 16% dels recursos, entre l'any 22 i 23 hem passat al 26,4%.
Per tant, hi ha hagut un augment molt significatiu pel que fa a la gestió que estem fent des del Fons Català dels esforços dels ajuntaments en matèria d'acció humanitària. Per altra banda, això també ho podem veure tant en termes absoluts. De fet, l'import més baix dels darrers 5 anys, el que va ser el 23, 1,43 milions, però també en termes relatius. Per exemple, doncs, entre el 19 i el 21, els projectes de desenvolupament representaven només el 47,24% representaven el 47,24% i entre el 22 i el 23 el 34,5%. Això, per tant, vol dir que el Fons Català gestiona, però especialment és útil en gestionar els majors esforços en matèria d'acció humanitària. Per tant, si obviem aquest petit descens entre el 22 i el 23, el Fons Català ha anat gestionant cada cop més recursos en termes generals. De fet, estem a punt d'arribar al pic i compensar el descens en aquest sentit que hi ha hagut en desenvolupament gràcies a aquest esforç en acció humanitària, creixent el que és l'acció humanitària un 125,14% entre l'any 29 i l'any 23. Per nosaltres també és important destacar que aquesta dada reforça que el Fons Català és un dels actors prioritaris per part del municipalisme a l'hora de gestionar les crisis humanitàries. Per altra banda, també, si mirem el total de les dades del conjunt del municipalisme disponibles de l'any 22, coincidint amb aquesta crisi humanitària a la guerra d'Ucraïna, especialment, el Fons Català va gestionar un 34,67% de l'acció humanitària del total del municipalisme català, 10 punts per sobre del percentatge anterior, que era del 24,7%. I també destacar en aquest sentit, que abans ho volia comentar, doncs que en aquest sentit estem veient que hi ha un augment significatiu pel que fa a la capacitat del Fons Català d'adaptar-se a les noves necessitats que té el municipalisme. Quan hi ha una interpel·lació directa dels municipis, dels ciutadans, amb que el municipi doni resposta a una crisi, el Fons Català és útil. I per tant, aquí la reflexió és, si bé hi ha hagut una disminució del volum de recursos dedicats a desenvolupament, això no minvat l'esforç del municipalisme amb el global de la cooperació al desenvolupament. Pel que fa a les actuacions d'acció humanitària, l'acció humanitària gestionada pel Fons Català, com deia, ha crescut exponencialment. Recursos, el 2023, quins volem destacar? Pel que fa al volum de recursos, doncs hi ha unes 3 crisis molt importants, la del Marroc, que és, per tant, el país que més recursos d'acció humanitària ha rebut per part del municipalisme català del 2023, estem parlant de 445.000 euros, que és el 39,36% del total. I això és per donar resposta al terratrèmol que es va esdevenir al Gran Atles el 8 de setembre. Després tindríem el terratrèmol que es va esdevenir a Turquia, Síria i el Kurdistan, que és d'anterior, és en aquest cas del 6 de febrer, que hem rebut el 32,8% del total dels recursos i estem parlant d'una emergència que s'han dedicat 370.000 euros. Però volem destacar aquí també que hi ha una crisi de la que el 2023 també ha estat molt present i continua sent una de les principals crisis que gestiona el Fons Català, i és la crisi derivada de les persones en moviment, per dignificar la vida de les persones en moviment, desplaçats i refugiats, que és de la campanya Món Local Refugi. I aquí doncs, és el tercer destí prioritari pel que fa a l'acció humanitària per aquest any 2023, amb un 11,55%, i estem parlant de 140.000 euros, el 25,6% dels recursos d'acció humanitària. I finalment, no podia ser d'una altra manera, la crisi de Palestina, en aquest cas, la situació humanitària de Gaza, de la guerra de Gaza, que va ser durant l'últim tram de l'any 2023, que vindria a ser el 7,55% dels recursos destinats a l'acció humanitària. I aquí també hem de comentar, no ho diu ara l'informe, però sou tots conscients que quan això s'esdevé ja a l'octubre, després de 2 crisis importants on els municipis han fet un gran esforç, ja sigui pel terratrèmol de Turquia o el del Marroc, hi havia menys recursos disponibles i per tant l'esforç no equival a la voluntat dels municipis, que era molt més gran, i això ho veurem durant aquest any 2024, encara no tenim les xifres, però l'esforç s'està notant cada cop més també per donar resposta des del municipalisme a les necessitats que hi ha humanitàries a Gaza. Això encara no reflecteix en aquestes dades
dades del 2023. Ja vaig acabant. Pel que fa a actuacions de desenvolupament, doncs aquí podeu veure també en el gràfic quines són les prioritats, on hi hem posat més recursos. A l'Àfrica subsahariana hem dedicat 634.000 euros, destacant el Senegal, que és el primer país de la regió, perquè és l'històric de la cooperació municipalista, amb 265.298 euros, un 41% del total. O després Moçambic, que seria el segon lloc, aquest és més propi del que fan alguns ajuntaments, especialment l'Ajuntament de Barcelona, no estan en quantitat d'ajuntaments. Abans l'Isidre diferenciava entre el volum total d'alguns països i la quantitat d'ajuntaments, i això a vegades és significatiu per nosaltres, perquè vol dir que hi ha un esforç municipalista important en volum de recursos, però després cal també mirar on hi ha més ajuntaments que hi participen, i el Senegal és un cas molt evident de quantitat, però Moçambic també en quantitat, especialment de recursos, que estem parlant de 78.000 euros, el 12,38%. Pel que fa al continent americà, aquí hem dedicat 648.000 euros, 648.360 euros, destacant El Salvador, que és el primer lloc amb aquests 124.813 euros, el 19,25%, i després l'Equador. No entraré en detall de quins són els diferents sectors, ho podeu vosaltres mirar tranquil·lament. I finalment la resta d'àrees geogràfiques, per una banda la Mediterrània, on hem dedicat 83.451 euros, destacant el Marroc, en projectes de desenvolupament 39.000 euros per diferents sectors, i el Líban, on hem destinat el 33% dels recursos de l'àrea. I finalment ja sí, al continent asiàtic, on hem dedicat 49.135 euros, destacant la Índia en primer lloc, amb 30.000 euros. Sabeu que hi ha molts projectes de molts municipis catalans que donen suport a una de les entitats emblemàtiques, com és la Fundació Vicente Ferrer, i per tant això també pot a vegades, no volia parlar d'ONGs concretes, però per poder llegir i entendre què passa hem de mirar que hi ha ONGs que reben recursos de molts municipis diferents i fa que creixi molt el suport a un país, però en canvi no hi ha molta quantitat d'ONGs. Hi ha altres països que segurament no hi ha tantes aportacions, però hi ha moltes més ONGs i queda doncs més reduït pel que fa en el rànquing, no? I seria el cas del Nepal, que s'han dedicat 15.000 euros. Per tant, aquesta és una fotografia molt petita de l'esforç que ha fet el Fons Català l'any 2023. Insisteixo que avui hem volgut emfatitzar l'esforç relatiu pel que fa a l'acció humanitària, però que també hem volgut explicar quines continuen sent les prioritats del municipalisme català que li encarrega el Fons Català en matèria de cooperació al desenvolupament. Bé, amb això jo conclouria la meva part i doncs ja passaríem a la part... Fem alguna... Sí, però abans de la part final, com us he dit abans, tenim aquí el Juan Campoamor per poder explicar algunes de les coses que diuen aquest informe, alguns detalls. Hem explicat que nosaltres en aquest sentit hem fet una evolució important en quant a la quantitat d'informació i el detall de la informació, però crec que seria el moment de, si teniu preguntes, observacions o qualsevol mena de comentari, doncs que poguéssim respondre ara abans de la cloenda. Jo tinc un aclariment a fer, que és que si heu vist... Ho sent? Sí. Ara. Un petit aclariment a fer, que és que si heu vist lleugeres desviacions entre les dades globals de la campanya que deia el David i el que apareix en el llistat de campanyes, es deu a que hi ha un petit import que està, diguem, ja assignat a la campanya però no distribuït en projectes concrets, que és el que mesura, diguem, aquesta taula on es poden veure desglossats els projectes finançats, val? Però l'import total que ha rebut la campanya és el que ha mencionat el David. David, endavant. Una consulta més tècnica per Juan. Sí. No, gràcies per la feina de sistematitzar tot aquest cosmos de cooperacions. I molt d'acord amb que el que és important és la proporció de l'esforç que un municipi dedica, sigui gros, sigui gran o petit, no importa. La pregunta és quines són les fonts que alimenten les dades. Correcte. Perquè no coincideixen amb les que nosaltres utilitzem pel 22. Nosaltres penseu que com qualsevol departament estem orgullosos d'un grau alt d'execució i les nostres dades del 2022 és que vam executar el 97% del 0,7 nostre. Llavors allà apareixia 0,85 i no sé, depèn de què comptabilitzeu i no. Correcte. La segona pregunta que us volia fer també és si
en la comptabilització sabeu que és un marc, diguem-ne, on s'entra, és un marc en discussió, què comptes i què no comptes, no? Els estats, per exemple, volen, o sigui, per aprofitar i veure que fan una gran aportació, intenten colar, per exemple, l'acollida dels refugiats. Correcte. Això és una coladura, val? que rebaixa les xifres de la cooperació social, perquè alguns municipis veien que ha de ser una política d'acollida diferent a la de cooperació. No? Aquesta és un exemple. Hi ha altres exemples. Els crèdits FAR o moltes altres coses, com PROEN. Llavors, el capítol 1 l'incloeu allà dins o no l'incloeu? No? I l'acollida de refugiats s'inclou o no s'inclou a la comptabilització? Molt bé. Començo pel final. El capítol 1 s'inclou en la comptabilització. Evidentment, quan es fa el treball de camp i es contacta les àrees de cooperació, s'informa d'aquesta comptabilització i després, clar, queda, diguem, a l'elecció de l'ens local proporcionar o no aquestes dades en el cas en el que no figurin a la liquidació del pressupost, que és d'on aixequem les dades. No? Nosaltres comuniquem les dades que trobem a la liquidació. Si inclou el capítol 1, efectivament comuniquem aquesta dada total per confirmar-la. No? Hem identificat aquesta OD liquidada total. En cas, i informem que inclou el capítol 1. No? Llavors, en cas que l'Ajuntament digui no, doncs jo no vull que figuri o en el nostre criteri no figura, etc., l'eliminem per respondre també a la voluntat de l'ens local. Però en principi es compta, d'entrada es compta, i si hi ha una correcció per part de l'Ajuntament es corregeix. Pel que fa a l'acollida, passa una mica el que comentaves amb els estats, és a dir, hi ha ens locals que ho tenen inclòs a la partida de cooperació i ho inclouen com a tal, i nosaltres llavors ho contem justament en el sector CAT, el 930, diguem, que correspon a l'acollida, i els ens locals que no ho comptabilitzen o que ni tan sols ens proporcionen les dades, doncs queda fora, diguem, aquesta comptabilització. Té molt a veure amb la disponibilitat de les dades també i amb la resposta que donin els ens locals al treball de camp. És a dir, nosaltres el que trobem com a informació oberta i disponible públicament són les liquidacions, són les grans partides del pressupost. Aquestes partides, si no es desglossen per part de l'ens local a l'observatori, no es pot saber ben bé a què corresponen. Llavors, en els casos on no hi ha resposta, evidentment, tot aquest detall es perd. I finalment, pel que fa al 07, clar, nosaltres seguim la nostra pròpia metodologia a la comptabilització, que es basa en dividir la despesa liquidada de l'any natural amb els ingressos liquidats de l'any natural. Llavors, clar, això també pot variar en funció de la metodologia que pugui tenir segons quin ajuntament. És a dir, si des de l'Ajuntament es mesura el 07 d'acord amb, per exemple, un pressupost previst i sobre aquesta xifra es fa el càlcul, si a més li restem, aquí ja hi hauria una primera diferència, no? Que seria finalment el pressupost executat, que pot variar. Si a més hi afegim el petit marge d'error que pot tenir una petita sotsexecució, com és normal a qualsevol compte pública, clar, aquest decalatge al final pot fer que variïn algunes dècimes entre el que l'Ajuntament, segons la seva pròpia metodologia, té quantificat i el que quantifica el fons. De totes maneres, això en el treball de camp, quan es presenten les dades als ens locals, evidentment es posa sobre la taula. Quan el tècnic o la tècnica o l'àrea posa sobre la taula aquesta percepció o aquesta diferència, s'explica la metodologia i en tot cas es té en compte, també es recopilen els ens locals que tenen diferents metodologies, perquè al final, evidentment, és un univers d'actors molt ampli on pot haver-hi una heterogeneïtat de metodologies elevada i també d'alguna manera interessa al final de comptes poder homogeneïtzar una mica o consensuar o, si més no, explicar la nostra metodologia perquè es tingui en compte. No? Hi havia un comentari al xat, per exemple, de la Seu d'Urgell en el mateix sentit. En aquest sentit, simplement dir que és important justament contestar el treball de camp, respondre i d'alguna manera almenys tenir clar quines són les metodologies que s'utilitzen de cada banda. Sobre aquesta pregunta hi ha tres coses a tenir en compte. En primer lloc,
A diferència d'altres polítiques públiques, aquesta recollir la informació no és senzill, és complicat, i per tant la necessitat que hi hagi una persona que es dediqui a fer una doble feina, que és analitzar dades públiques i trucar i preguntar i contrastar, perquè algunes d'aquestes dades no és que no siguin públiques, que costa d'ubicar-les. Per tant, hi ha una feina d'anàlisi i de posar d'acord moltes xifres diferents. Per tant, el factor humà aquí és fonamental. Vull dir, amb això no seria possible tenir dades com aquestes si no hi hagués algú que es dediqués a trucar, perquè encara no hi ha la cultura, com tu bé saps, de molts ens locals de donar informació agregada, perquè és de les poques polítiques públiques on el valor en si mateix no és allò que has fet, sinó el percentatge quan s'ha d'agregar per poder donar comptes, ja sigui a l'Estat, quan demana l'esforç de la cooperació descentralitzada, quina és? Ha d'agregar moltes dades diferents i, per tant, algú s'ha de dedicar a buscar aquells que no estan acostumats a donar aquestes dades. I per l'experiència que enviant una enquesta des de la FEM, per exemple, ajuntaments, què heu fet en matèria de cooperació, no hi ha una relació causa-efecte en enviar una enquesta i que et responguin i dir, són dades bones, concretes, absolutes i, per tant, fiables. La fiabilitat depèn de l'esforç humà. En segon lloc, ho explicava molt bé el Juan, l'error que es fa en molts ajuntaments que tenen la voluntat, jo pressuposto tant, però no s'executa, per raons absolutament alienes a la voluntat dels tècnics o dels polítics, i per tant per això nosaltres fem referència a la liquidació de 2 anys enrere. L'última no es tracta tant de mesurar la voluntat, que aquesta sempre es dona percebuda, sinó com s'ha pogut respondre a aquest esforç, i per això també fem aquest percentatge del 0, és a dir, no és el 0,7 exacte, és a partir del 0,65 ja que hi ha aquest percentatge del 65 en endavant, que també valorem aquest esforç. I una última referència, una pregunta que sí que el Juan no puc contestar tant perquè és un tema de debat. Això, si tot va bé, ho debatrem a la trobada de la cooperació municipalista que Gandia l'any vinent, que organitza la Confederació de Fons, és què fer amb el tema de l'AOD i dels percentatges en refugi. És un tema no menor, que ha tingut un impacte molt gran en la cooperació de la Generalitat i de l'Estat espanyol i que els ha fet créixer. Nosaltres no ho hem comptabilitzat, no per res, ho podem fer, però hi hauria un element a tenir en compte, que hi hauria una gran distorsió bàsicament per l'acollida de les persones d'Ucraïna, perquè a diferència de la resta d'esforços que fa el municipalisme en matèria d'acollida, que és molt menor, a Ucraïna es va esdevenir una situació absolutament novedosa, que és que hi ha hagut molts recursos de serveis socials i d'altres partides no vinculades a cooperació al desenvolupament que difícilment tornem a tenir. I com que hi ha aquesta distorsió, si l'haguéssim de comptabilitzar quan vam fer aquest esforç, no hi hauria després una continuïtat, i per tant tenim aquest dubte i en volem parlar, perquè és un tema que som conscients que genera polèmica, perquè un cop obres aquest meló després no hi ha continuïtat, perquè no es pot programar, perquè no la pots planificar i perquè no depèn de la voluntat política, no té res a veure, i per tant per nosaltres és un tema a debatre. Afegir que m'he oblidat de contestar una part. Les fonts de dades exactament són les liquidacions de tots els ens locals disponibles, diguem, a nivell agregat a la Sindicatura de Comptes de Catalunya. D'aquí obtenim l'AOD neta del municipi. I com comentava, amb aquesta AOD neta és com anem a picar la porta dels municipis i dels ens locals a dir, escolta, hem identificat això a través d'aquest enllaç, seguint aquest codi del pressupost amb aquestes partides, ara necessitaríem saber com es desglossa tot això en projectes. En el cas de Barcelona està tot el desglossat, que també està la FEMP, etc. I diguem que ja és una feina supercompleta i que està disponible, diguem, tot i que es fa el procés igual amb l'àrea tècnica. En altres municipis s'ha de fer aquest contacte, diguem, més de tu a tu i anar veient com aquella AOD total liquidada, identificada a la liquidació del pressupost, es nodreix de dades i es desglossa amb els desglossats que ens envien ells des de les àrees. Un parell de conceptes. El primer de tot, comentaves, el capítol 1 s'ha d'incloure o no? Jo crec que el capítol de personal tècnic s'ha d'incloure perquè és una decisió política dels mateixos ajuntaments en dedicar esforços i recursos exclusivament al foment de la cooperació i el desenvolupament, i això no passa en tots els municipis, per tant s'ha de tenir en consideració. La part dels electes, això és una altra història, que no s'inclou, però també és una voluntat política tenir regidoria de solidaritat i cooperació o no. Però això és una altra cosa i evidentment no s'inclou a l'informe. Podríem considerar-ho, però no és així.
sobre el que representa l'executat, és que aquest és un tema que és pels ajuntaments que és interessant, i per això agafem aquestes dades de pressupost executat. Si tens una partida de 0,7 estupenda, com pot ser el cas de Caldes de Montbui, que sense comptar capítol 1 estarà al voltant d'uns 90.000 euros, esclar, si no gastes aquests 90.000 euros en convocatòries, en projectes, en campanyes, vol dir que genera romanent. Aquest romanent te'l pots gastar en exactament el que vulguis o pots fer modificacions de partides per dedicar-ho a qüestions d'acollida o de cultura o d'altres àmbits. Per tant, aquí la importància d'agafar l'executat dels ajuntaments, que és un tema que tots podeu entendre. Un exemple que abans no he mencionat, però crec que és un detall rellevant, veiem que des del 2015 l'executat, l'ajut oficial al desenvolupament executada, va pujant any a any. Només hi ha un any que aquest executat baixa respecte a l'any anterior, segurament ho heu vist, que és l'any 2020, que va ser l'any que va haver-hi la pandèmia. És un any que queda esbiaixat. Malgrat tot, les dades i la tendència no és una baixada molt significativa, però evidentment va ser un any on els ajuntaments i també les entitats i el món en general va tenir complicacions per poder executar més despesa i, per tant, això té una explicació. Però si veiem el volum global, en aquests 8 anys els ajuntaments catalans hauran dedicat més de 8 milions d'euros, més de 8 milions i mig d'euros en augment total. Per tant, això és molt, i estarem parlant que en l'últim mandat haurem dedicat més de 104 milions d'euros des del món local a la cooperació al desenvolupament. Són xifres molt importants i ens quedem amb aquesta voluntat dels ajuntaments catalans a cada vegada fer més cooperació i a cada vegada ser més entitats locals que sumen el carro del 07. Sí, tant i tant. Sí. Tot i així, tot i el que m'expliqueu, a nosaltres no ens concorda, perquè com a font primària tenim el 97% estic intentant veure de on ve. Si ve de la FEM, nosaltres com a font primària, si podeu creure o no, a les dades tenim 97% d'execució 2022. I no hem inclòs el capítol 1. 15 treballadors de l'Ajuntament, els invisibilitzem perquè així hi ha més cooperació. Totalment. Fins que vingui un govern i ens digui que ens hem de posar allà dintre. Però preferim que no, perquè així hi ha més suport de la salut. I els refugiats també els posem amb la cobertura. Barcelona és molt acollidora d'aquí la capital. Llavors, intento saber d'on ve la discrepància, perquè poden ser 2 milions d'euros o 3 o... Si vols, entro en el cas específic perquè tu... I l'altra, la indicació que potser sí que faria és que, com que sempre ens movem entre la quantitat i la qualitat, igual en algun moment es podria dir si l'Ajuntament està especificant, està incloent o no el capítol 1, Totalment. I posar com un asterisc i 2 asteriscs, no? Totalment. Relativitzar així. Nosaltres veiem que és més el nostre dibuix i vosaltres feu visos també perquè es vegi també la qualitat, que és relativa. La FEM i el CAT està traient de la comptabilització de l'educació, els projectes d'educació pel problema, estem intentant discutir-ho, no hi estem d'acord, no tenim la visió de la cooperació que tenen els estats, som municipalistes, tenim una altra visió del món. Llavors, l'hem d'acatar o no l'hem d'acatar, aquesta visió dels estats? Jo crec que no, però vaja, jo crec que els ens municipalistes el CAT ens l'hauríem de veure de reüll, no? I la FEM, si assumeix aquest rol més de CAT, és proper a Madrid, doncs també l'haurem de mirar de reüll. Però bueno, és una opinió. Jo el que diria és que Barcelona té un capítol a part. Analitzar Barcelona no és tan senzill com analitzar potser Caldes de Montbui o la Garriga. Probablement haureu de parlar el que està claríssim, i això crec que queda també palès a l'informe, és que Barcelona hi aporta qualitat i molta quantitat, com no pot ser d'altra manera, com també ho fa la Diputació de Barcelona o altres municipis com són Santa Coloma de Gramenet i els que heu vist llistats en el mateix informe. Juan, David, Juan, ja ho sabeu, ja us coneixeu. Després, si vols, entrem en matèria perquè està molt parlat amb l'àrea. Molt bé. Algun dubte més? Alguna pregunta més? Endavant.
Molt bé. En relació amb el que deia el David i algunes dades que he pogut veure, com dialoguen aquestes xifres amb el CAT? Perquè tots estem tenint problemes actualment amb el diàleg amb el CAT i estava veient que segurament l'Acció Global tindrà un problema de còmput, però també estava veient Acció Humanitària en llistat de països que hi havia, mínim 4 o 5 eren de la Unió Europea, no serien receptors d'AOB, segons el llistat del CAT. Entenc que no dialogueu amb el CAT, feu la voz... Però és un cap que tenim, com el CAT diu que és AOB, nosaltres podem entendre que la cooperació de desenvolupament és AOB més altres coses que també les considerem. Ara bé, allò que no considerem o que fem a més del llistat del CAT no sumarà mai a 0,7 perquè el llistat el fa el CAT, no només fa el CAT, la estació oficial. Per això dic, com ho dialogueu? Perquè és un dubte que tenim nosaltres, que hem parlat amb l'Ajuntament, que hem parlat amb la Diputació i no sabem ben bé com enfrontar-ho. Entenc que vosaltres reporteu a la FEM i la FEM reporta a Poldes, no? Sí, que us deuen retornar. Sí, no entrem molt al detall, però sí no alhora, perquè la FEM té aquesta funció, però és una funció autoatorgada o, diguem-ne, fets consumats i costum, però tampoc no hi ha un encàrrec concret ni té una capacitat real, no per res, igual la voluntat la té, d'interlocutar amb tothom alhora, tenir una gran quantitat de recollir dades i sistematitzar-les. Perquè la realitat és diversa i dinàmica. Per exemple, la Confederació de Fons, que és el principal actor de la cooperació municipalista a nivell de l'Estat, només agrupa 9 territoris. Diguem-ne, 9 comunitats autònomes, perquè s'entengui, no, serien menys, perquè a les illes són 3 fons diferents, però no és exacte, però en canvi és l'actor que té més capacitat de recollir dades. Hi ha territoris, comunitats autònomes, que potser hi ha 2 o 3 municipis que fan esforç, però ningú es dedica a recollir això. Llavors, qui ho acaba recollint és la FEM a través d'una enquesta. És un sistema, per no faltar al respecte, vull dir, molt antic. Envies un correu, si te'l contesten, recullo i tinc dades, si no tinc dades. Aleshores, clar, com intentem superar això? Enviant nosaltres moltes dades, però no hi ha un canal clar. Una oportunitat que tenim en la nova llei de cooperació és endreçar-nos de com ens recollim les dades del 0,7%, però l'altre és el debat del 0,7%. Tu has tocat un tema no menor, perquè nosaltres sí que aquí hi ha dades de diners que es dediquen a donar suport a persones refugiades però fora de fronteres. Per tant, cert, és Unió Europea, és Ucraïna i és Polònia, durant un any molt concret. Per tant, això estaria dins del criteri del CAT. Durant un any es poden donar aquestes dades, però no són d'acollida aquí a Catalunya. Aquest seria el gran tema de debat. Si a més haguéssim de sumar tot el que s'ha fet amb l'acollida a la Garriga o a Santa Coloma de Gramenet de les persones ucraïnes que han arribat a Catalunya, llavors això sí que distorsionaria. El debat és al voltant d'acceptar les dades de suport a persones refugiades o acceptar-les només en el cas de que siguin al propi país. No és un debat menor, però nosaltres això ens distorsiona absolutament, mentre que l'altre ho acceptem. Sí, el Fons Català accepta com a criteri posar diners donat suport a persones refugiades dins de la Unió Europea. Aquí no és tant el on, sinó amb el què, durant un any molt concret, perquè el CAT ho permet. I l'altre hem decidit de no fer-ho, no perquè ideològicament estiguem en contra, sinó per la dificultat enorme d'obrir aquest meló i després no tingui continuïtat. Per això jo crec que el que tu estaves proposant i el que ha proposat també el David és matèria de discutir, de parlar-ne i d'intentar arribar a acords. Els necessitarem al final, perquè l'esforç per arribar al 0,7% o comencem a comptabilitzar alguns dels paràmetres que ens permet el CAT on ens posem d'acord, perquè al final l'esforç, quan es comptabilitzarà, l'estat espanyol dirà tot això hem dedicat, hi haurà algú que és el CAT que dirà sí o sí no, i per tant hem d'entrar en aquests debats. Sí. Perdona, jo ja. Jo soc Clara Sobrina, tècnica de l'Ajuntament de Sant Boi. Volia fer 4 comentaris sobre el tema dels criteris del CAT. A mi també em preocupa, a part de la qüestió de refugi, la part vinculada a l'educació per la justícia global, perquè ja estem veient que això no és AOD i realment en els darrers anys els municipis, almenys els municipis mitjans, hem fet un esforç importantíssim en aquesta línia, que ara des de l'AOD i aquesta recollida està fent un recull. Després, un altre comentari que volia fer en relació a aquest treball que es fa cada any de contrastar les dades amb els departaments tècnics, verificar que almenys el Sant Boi es fa i es fa amb molta paciència. Gràcies. La foto ens surt diferent també per la part de subvencions, perquè nosaltres les convocatòries ja comptem que això ja està compromès, però realment no està executat perquè
de liquidar fins que no justifica que això pot arribar a passar en el nostre cas fins 2 anys després. I això a vegades ens canvia molt la foto entre la que ens proporciona inicialment des de l'observatori i la que tenim a nivell global. Una tercera cosa que volia comentar és que a mi em preocupa molt, sobretot d'aquestes dades que heu presentat el Fons Català en el darrer any, és la foto que ens dona, no? El desenvolupament està perdent força perquè està guanyant l'acció humanitària. I què ens diu això de l'economia? Què ens diu això de la desigualtat, de les crisis, de la violència? Ens diu que anem a pitjor i que això que a nivell de compartir les dades i d'explicar aquest informe és una foto molt preocupant, no? I que crec que és bona traslladar-la. I vinculat amb això, penso que també seria bo anar a traslladar aquest esforç pressupostari en aquests 6 milions i pico d'habitants que parlàveu, doncs què significa si ho desglossem per habitant? Quin percentatge representaria aquesta despesa per habitant de Catalunya? Perquè així les dades es fan més properes a la ciutadania, que és una cosa que necessitem a l'hora de parlar del 07. Escolta, estem dient que el teu ajuntament destinarà al voltant, doncs en el cas de Sant Boi, algun cop que fer l'exercici, és al voltant d'uns 4 euros en tot. De veritat no creus que són 4 euros molt ben gastats en cobrir crides humanitàries, en treballar a les escoles, en donar suport a les entitats del territori? Perquè si no a vegades la ciutadania ens perdem amb les xifres, en els milions d'euros. I llavors per fer pedagogia de les xifres, doncs crec que aquesta és una foto interessant. Res més felicitar per aquest estudi que és important i que convidar també que el puguem transmetre a nivell local. Gràcies per aquestes paraules, perquè realment us heu d'imaginar en Juan perseguint tècnics, tècniques, que després persegueixen interventors i interventores, i si cada ajuntament és un món, cada intervenció és un ecosistema, és difícil creuar aquesta informació. Intentem des del Fons Català també seguir els criteris del professor Soler Vilanova, que també els trobareu a la mateixa web, i evidentment esperem que tots els ajuntaments es puguin sentir còmodes amb aquest informe. Al final el missatge és molt positiu, anem bé, el món local va bé i està complint cada vegada més amb el mandat de Nacions Unides, cada vegada compleix més amb la cooperació al desenvolupament. Si us sembla, us proposem passar al tancament i convidaria la directora general i el president del fons també a que ens acompanyin per poder fer la cloenda. Gràcies. Primer de tot, gràcies a tots els que ens acompanyeu, regidors tècnics, també diputada i la directora general de Cooperació de la Generalitat. En la presentació d'aquestes dades, agrair també l'esforç de l'equip tècnic del fons, amb el Juan Campomoro al capdavant, per l'esforç que suposa de posar ordre a aquest munt de dades que arriba de tots els ens locals que nosaltres hem estudiat i que reflectim en aquest estudi. Per tancar, i abans de passar la paraula a la directora general, només 3 reflexions. Primera reflexió, felicitar-nos pel compliment del 07 i la crescuda que hi ha hagut. Vol dir que hi ha un compromís de la política municipal amb les polítiques de cooperació al desenvolupament i, per tant, en la justícia global, tot i aquest apunt que feien des de Sant Boi d'aquest creixement de l'acció humanitària que ens reflexa també un món que va de crisi en crisi, que, per tant, mentre resolem les crisis no tenim temps moltes vegades d'atendre les crisis endèmiques o estructurals que ja hi havia. Jo crec que les dades venen a donar sentit també a allò que moltes vegades és un eslògan i que de vegades no sabem ben bé com atrapar, que és el local, pensar en local, actuant en global. I això és el que feu tots vosaltres, els ajuntaments que compliu amb el 07 i que aposteu per aquesta cooperació al desenvolupament. Segona reflexió, jo crec que creiem des del fons que la política de cooperació al desenvolupament ha de ser una política pública i consolidada, com demostren també aquestes dades. Anem camí que es converteixi, almenys en la majoria d'ajuntaments, en una política estructural. Abans el vicepresident parlava dels governs o dels ajuntaments que tenen regidoria de cooperació. No només això, sinó que hi veiem que això es tradueixi en un esforç real. Per tant, crec que estem encaminats amb els ajuntaments de Catalunya camí d'aquesta política de cooperació al desenvolupament pública, consolidada i estructural, també en un moment en el qual, i això ens ho dieu molts ajuntaments, les entitats viuen problemes de relleu generacional i, per tant, no sabem si el mapa d'entitats que hem tingut en el passat, que tenim en el present, hi serà en el futur. Per tant, per això és més necessari que mai que hi hagi aquesta política pública
estructural i que els governs es creguin i que no depengui només dels projectes, de les demandes, de les entitats de torn, sinó que sigui una política que l'Ajuntament tingui, hi hagi o no entitats, o que no depengui del nombre d'entitats que hi ha al municipi i que aquesta aposta per la cooperació internacional sigui de manera fixa. I una tercera reflexió, estem en un món que va més enrere que endavant, moltes vegades. Jo crec que hem de ser conscients del món en el qual estem i no pecar d'ingenus. Les guerres, el canvi climàtic i el tercer element és la crisi dels organismes multilaterals. Estem veient com les resolucions de l'ONU o la cimera que va haver el mes de setembre a les Nacions Unides ha servit de ben poc. Fins i tot un dirigent internacional, com és el president d'Israel, té la gosadia d'ordenar un bombardeig sobre la població civil des de la seu de les Nacions Unides i penjar una foto mentre ordenava aquest bombardeig des de la seu de les Nacions Unides. Per tant, a quin punt hem arribat com perquè això passi és una mostra de la crisi d'aquests organismes multilaterals que van ser creats per evitar les guerres que estem veient ara, després de la Segona Guerra Mundial, i estem veient com en una situació similar a la que vivíem a principis del segle XX, doncs no estan sent útils per frenar-ho. I amb aquest còctel de guerres, canvi climàtic, crisi dels organismes multilaterals, la cooperació crec que ha de tenir el seu paper i el seu protagonisme i ha de passar cada vegada més de ser solidaritat a ser un element més de la geopolítica i de la política exterior dels governs. No només solidaritat, sinó actuar geopolíticament. I ho dic pensant, per exemple, en com afrontar el fenomen de la immigració, que si ens anem una mica al zoom, el que veiem és que el fenomen de la immigració és l'escletxa que ha trobat el populisme, l'extrema dreta i certs poders mundials que no volen les democràcies occidentals, ja sigui els Estats Units o sigui Europa, i veurem què passa el dia 5 de novembre. I aquest fenomen l'hem d'enfrontar i crec que des de la cooperació hi podem dir molt per frenar certs discursos i certs debats que venen propiciats, venen generats per unes forces que el que volen és utilitzar aquest fenomen per desestabilitzar les democràcies occidentals i sobretot les democràcies del conjunt d'Europa, que cada vegada més a Europa som un oasi, una excepció, que és excepcional, però que és excepció en un món que camina a la inversa. I per tant, des de la cooperació hem de tenir clar que nosaltres hem de fer una aportació a la geopolítica de cada un dels nostres estats i d'Europa per ajudar a frenar aquests discursos i per donar eines, per donar discurs que faci anar al contrari, que ens ajudi a frenar-ho. I per acabar, dir que tots els ajuntaments que vulguin arribar al 0,7, dels que no hi arriben ara, que sàpiguen que el Fons Català, i ara aquí faig de comercial, és l'eina per fer possible arribar a aquesta xifra. Per tant, el nostre sentit, la nostra missió és donar les facilitats, ser la plataforma, ser l'eina, digueu-li com vulgueu, la palanca, perquè els ajuntaments catalans tinguin un espai al seu servei, una entitat al seu servei com és el Fons per complir amb aquestes xifres i aproximar-nos en aquesta justícia global que tots desitgem, que és molt difícil, però que hi hem d'arribar. I això també ho hem de fer posant el focus en aquelles zones del planeta d'on ens vindran els problemes del futur. I crec que no podem aconseguir les causes justes de tot el món, això hem de ser conscients també. I si ens centrem en aquest àmbit de la geopolítica, en l'arc mediterrani, allà on vindran tots aquests fenòmens que ens acabaran afectant a Europa i que poden ser elements desestabilitzadors de la nostra democràcia, els nostres drets i llibertats, també la cooperació hem de centrar el focus en fer aquesta prevenció i no volem abarcar tot, sinó abarcar allò que és possible i que permet seguir consolidant un espai de drets i llibertats com és el nostre en l'àmbit europeu. Res més, passo la paraula a la directora general i bon dia. President, moltíssimes gràcies. Entomo això últim que acabes de dir, d'aquesta falca publicitària. Els ajuntaments, els ens locals tindran al fons al costat per ajudar a arribar al 0,7 i la Generalitat de Catalunya també. És a dir, que estarem tots junts per intentar donar suport, acompanyar, fer aquest camí conjunt perquè el màxim d'ens locals pugui arribar a aquest 0,7. Tanco aquest parèntesis de falca publicitària, vull dir que serem tots junts aquí empenyent. Res, molt breu, agrair a regidors, regidores, tècnics que esteu aquí, agrair moltíssim la tasca ingent
que és recollir dades. Tinc el company aquí de l'agència, el Marc Navarro, i company de batalles i de debats eterns en relació a l'AOD i de com recollir, com gestionar xifres, i per experiència pròpia és un treball ingent. Per tant, felicitat per aquest exercici que fa cada any al fons, i tan necessari per un tema de rendició de comptes i per saber on estem. Perquè realment amb un cicle d'extrema dreta i de discursos d'extrema dreta a nivell global i tan inquietant, i de la dreta més reaccionària, és necessari posar xifres i posar nom i cognom, com deia la companya de Sant Boi, si no recordo malament, de vegades relativitzar i apropar i fer aquest exercici d'acostar a la ciutadania aquest esforç que potser en el vostre cas és 4 euros per ciutadà, i que desmunta discursos tan manipuladors i tan dogmàtics en aquests cicles i en aquest context tan inquietant d'extrema dreta i de dreta reaccionària. Per tant, felicitats al fons, encoratjar-vos a continuar, no defalliu, i president, continueu fent, ni que sigui una horeta a l'any, no només a publicar a la web, sinó fer aquest exercici de rendició de comptes i d'explicar-nos amb aquesta horeta les xifres més rellevants. I felicitar a l'esforç del municipalisme català i dels ens locals catalans, de que any rere any, quan veig les xifres i assisteixo a aquesta presentació, doncs aneu millorant una miqueta més, no aneu enrere, sinó que aneu millorant una miqueta més aquest esforç, aquest compromís, que no és gens fàcil, i més quan hi ha tants anys electorals pel mig i tants trencaments de la gestió, de la governança local i d'altres nivells. Aquest treball ingent que feu, que acabeu sent per nosaltres, pel govern, per exemple, de la Generalitat i per la resta d'actors de la cooperació, socis fiables, amb un compromís i amb una confiança que realment fa que any rere any diguem sí, estan allà i a més amb un esforç que va incrementant-se. Per tant, socis fiables que apostem i que us volem tenir al costat per fer aquest camí conjuntament, apostant per aquestes aliances i per treballar conjuntament, per no anar sols, cada un per la seva banda, sinó treballar i co-creant i treballar d'una manera compromesa i conjunta. Deies, president, que estem en un moment on el multilateralisme està en qüestió constantment per dirigents que en seu de Nacions Unides gosen declarar guerres i que gosen bombardejar, diguem per error, entre cometes, espais de les Nacions Unides. L'aposta ferma pel multilateralisme i per la creació d'aliances i pel treball conjunt, encara molt més ferma, ha de ser de tots nosaltres. Deixeu-me fer també la falca publicitària. No sereu menys, no, president? Aleshores, trobareu, amb aquest canvi de legislatura, sabeu que el nou govern, la conselleria, el conseller Duch, ha apostat per continuar amb el desplegament del pla director. Per tant, fins al 2026 ens tindreu al vostre costat en aquest camí conjunt, apostar pel multilateralisme, apostar per el treball amb aliances, apostar, continuar treballant per una cooperació feminista, i quan diem cooperació feminista és fruit de tot aquest treball que hem fet conjuntament durant tots aquests anys, per anar més enllà de l'enfocament de gènere basat en drets humans, i que tots i totes hem fet conjuntament. I quan diem cooperació feminista, sabeu que parlem de transformació i de que ens ho creiem de debò. Per tant, un cop hem recollit com a govern, com a dins del pla director, tota aquella inquietud que hi havia de realment avançar més en aquest enfocament i ha de parlar obertament i sense desacomplexadament de cooperació feminista, us vull tothom, totes i totes, a sobre del vaixell. No vull girar-me i veure'm que estem sols. Vull dir que vull a vosaltres, municipis, ens locals, que remem tots cap a la mateixa direcció. Per tant, agraïts
de tenir-vos a bord, de remar tots cap a la mateixa direcció, de continuar treballant per desplegar aquest pla director que és el de totes i tots, el que vàrem aprovar tant en seu parlamentària com a través del govern com en diferents dels òrgans consultius, i de desitjar que continueu al nostre costat tots els ens locals. Felicitats per la feina i a continuar endavant i que l'any que ve siguem més i millors. Gràcies. Molt bé.